una cosa que més m'agrada del més per ací, per la seva tasca política i per les seues obligacions també una mica del càrrec, que no ho vas tindre. Membre d'Acció Cultural del País Valencià des de 1984, gerent d'Acció Cultural del País Valencià des del 92 i el 96 i coordinador dels casals Jaume I des del 96 fins al 98. Membre de la Societat Catalana de Geografia, soci de Casa Monta, soci de la Societat Coral del Micalet. Com a la seva trajectòria política va començar com a membre del bloc d'Estudiants Agermanats del 83 al 88, membre del PSAN del 95 fins al 93, militant d'Esquerra des del 98 i va ser cap de llista d'Esquerra Front del País Valencià al Congrés dels Diputats del 2000. És president d'Esquerra Republicana del País Valencià des del 2000 i ha estat cap de llista d'Esquerra a les Corts Valencianes en 2007 i 2011. Institucionalment ha ocupat el càrrec de diputat al Congrés de Diputats a Madrid en les eleccions del 14 de març del 2004 a la llista de Barcelona. Seria dir, el dret a decidir sobre què? Què és sobre què s'ha de decidir? Jo vull començar pel principi, que és contestar la pregunta. Que ens han fet, no? Però decidim tot. Però també vull fer un poc de pedagogia, perquè crec que se n'abusa, no? Potser decidir sobre l'aigua, sobre la... Ara no passa. Jo decidir és un concepte molt concret, jurídic, per la jurisprudència internacional, que com tot precepte està en construcció. Però està en construcció de la mateixa manera de les lleis no cauen del cel, perquè sí, normalment aquell que mana procura que les lleis no canvien. I aquells que no manen, procura que les lleis canvien a favor de molta necessitat. Per tant, és de sempre el dret de les dones a decidir? No. La societat, que tots els homes poden votar, però no calgui. I des d'aquell moment, que és final del 18, hi ha una batalla, però la meitat de la població del món, que són les dones, els sufragistes al capdavant, que van guanyant el dret a poder prendre decisions igual que els homes, en el sentit i en la participació en els sistemes polítics. Fins que, paulatinament, va instaurar-se aquest dret, va apareguent en totes les constitucions i en totes les institucions. Una cosa semblant passa en el dret de decidir. És un dret que està construint-se encara, que ve com a l'evolució del dret enunciat a principis del segle XX, que era el dret d'autodeterminació. L'autodeterminació ve com a conseqüència d'una resolució de la Societat de Nacions, encara no l'ONU, del president Wilson, en el que quan s'acaba la Primera Guerra Mundial, en el que s'enfronten bàsicament grans imperis de les posicions colonials arreu del món, la Primera Guerra Mundial, el que es veu és que moltes de les accions, de les aspiracions nacionals en aquell moment d'Europa, bàsicament, havien estat convocades per grans imperis, l'otomà, l'alfonmarès, el rus, que per tant emergien dins de la pròpia Europa tot un munt de nacions que esdevenien estat gràcies a l'aprovació de la Societat de Nacions d'un dret que era el dret d'autodeterminació del poble. Primera onada del poble constituït, acordat com a tal, que pren la decisió de decidir el seu futur. I això queda per primera registrada en la jurisprudència internacional, els tribunals internacionals de moment Balaya, el que avui seria l'Internacional Balaya, en el que reconeix això, que els pobles com a tal tenen un dret a decidir lliurement el seu futur, amb qui volen viure. I fruit d'això, estats que ara els maritzaran de tota la vida, com Noruega, com Hongria, com Grècia, com Txecoslovàquia, acaben apareguent després de que hi ha la resolució de les ciutadans. Primera etapa de naixement de nacions. Perquè es un càlcul en el segle XX, el passat, només en Europa han aparegut 24 estats nous. 24. Això vol dir que han aparegut més de la meitat dels que són. Això vol dir que la creació d'estats nous, de que pobles, nacions, comunitats, això, accedeixen a títol d'estat, no és una excepció, sinó, més bé, la norma. I la norma, allò que està passant habitualment
de les nacions normalment va per davant de la legalitat i normalment va forçar les legalitats. Hi ha una segona onada com a conseqüència de la Segona Guerra Mundial, que no afectarà tant a Europa, tot que afecta, però que afectarà més, que ja reconeix la societat internacional a través de l'ONU, que és l'altre organisme internacional nascut de la Segona Guerra Mundial, i que afectarà bàsicament als processos de descolonització de les colònies africanes i bàsicament de les africanes. Penseu que, per exemple, països com Angola o Moçambic són dels anys 70, no? Però 1975, si no recordo mal, va ser la independència d'Angola, i fa 4 dies. Una de les colònies espanyoles, que és allò que es deia Guinea, Guinea és de l'any 68-69, allò que encara està en conflicte perquè ho farem paral en l'època de dos de l'època de Franco, que és el Sahara, va ser de l'any 73, era la marxa de Roja. Vull dir, no estem parlant de la independència de les colònies americanes, que són totes del segle XIX, la majoria, no? Sinó estem parlant que fa almenys 40 anys. I si tracta d'autodeterminació, té una primera regla. Sempre n'hi ha anades tornades, que és tots aquells que estiguin dins d'un procés poden accedir a l'estat, totes aquelles nacions que puguen estar dins d'un procés de descolonització. I per tant, aquells que tenen colònies de les metròpolis accedeixen a través d'aquest dret a la
Els valencians, el conjunt dels que vivim als països catalans, tenim dret a decidir autònomament el nostre futur. Aquells que diuen que són tan valencians, que estimen tant València i que les nostres signes d'identitat i no sé què, són capaços de posar els interessos legítims dels valencians per davant d'altres legítims interessos, no tan legítims interessos per part de l'Estat. Tenim dret els valencians a decidir quina és la nostra forma política, la nostra formulació política, tenim dret a decidir si volem o no volem formar part de l'estat del qual formem part ara. La nostra decisió és que som majors d'edat, que tenim dret a decidir el nostre futur, que tenim dret a equivocar-nos, a prendre les nostres decisions autònomament dels altres i que no passa res, que no tenim res contra ningú, que no volem que se'n vagi a ningú, que tots quedem en aquest país, però per construir un país de dignitat i de llibertat. Fins ara com està des d'Espanya dels últims 30 anys, és que l'estat espanyol ens ha desangrat. Ens ha tingut com una colònia tributària, pagant i callant, ofrenant a desmoure Espanya i desfilant de penyeta, però arruïnant aquest país. En 20 anys, en els últims 25 anys, hem passat d'estar en el lloc 15 en producte interior brut, en producció de producte interior brut, en el rang dels autonomies, a estar per baix de la mitjana estatal 4 o 5 punts. Ens ha empobrit la relació. No ens ha defensat l'exterior per anar a defensar els nostres productes. L'agricultura valenciana per què? La indústria valenciana per què? Que facin cotxes i que vagi la gent a la platja. Han arruïnat aquest país. No funciona l'agricultura, no funciona la indústria. El turisme està col·lapsat i no tenim fonts d'ingressos per aguantar la nostra gent. La nostra pregunta ja no és que som, i ja us ho va contestar la Gemma, és de què anem a viure en aquest país. De què anem a viure els valencians? Com anem a articular això? I per a contestar aquesta pregunta, la nostra proposta és que decidim els que vivim així, independentment de la seva adscripció identitària, els que vivim al País Valencià hem de decidir què volem ser legals i com maneguem el nostre futur. No podem delegar el nostre futur en mans de nosaltres. Hem de ser majors i valents i valentes com per agafar les regles del nostre futur i tirar endavant, perquè ens va tot. Tinc un cunyat del Senegal, de la Pone, altíssim, i que me diu, el meu país és una tristesa perquè la gent com jo entre 25 i 35 anys se n'estan en el país. Gent, com ho veu? La nostra gent, la generació entre 25 i 35 anys del País Valencià està treballant fora del país. No té recursos per viure així. I si es dona